la denominació d'origen Mahon Menorca. El teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre patrocina el temps. Bon dia, som a les portes d'un cap de setmana de temps tranquil després d'una setmana marcada, sens dubte, per la borrasca Juliet, que ens ha deixat precipitacions abundants, nevades, ventades... En definitiva, un temps molt mogut i molt animat. Aquest cap de setmana serà diferent. Avui de matí encara queden restes de vent de component nord que se noten sobretot en el nord de les Balears. La situació marítima no és tranquil·la, les ones també han estat les protagonistes. A l'interior de Mallorca avui creixien nígols cap a la serra de Tramuntana amb alguns ruixats i en les bandes planes, que varen ser afectades tant per les nevades com també per les precipitacions abundants, aigua embassada és un dels efectes que tindrà aquesta borrasca. Té una vessant positiva clara, en forma d'un benefici innegable, indubtable, pels aqüífers, però també tindrà un de vent negatiu en els boscos de la serra de Tramuntana. I això són imatges de Menorca. Avui de matí també marcada sobretot per la Tramuntana. Si hi ha una cosa que destacarem també aquest cap de setmana, a part de que pugen les temperatures, és que en el cas de Menorca no acabarà de fer net quant a vent. Sobretot demà encara podria tenir la Tramuntana qualque cop moderat i agafar cert protagonisme. Aquests dies han estat dies complicats quant a la previsió meteorològica, dies complicats quant en el seguiment d'aquesta mateixa borrasca que, la veritat, ens ha fet treballar ben de valent. Ara hi ha un altre tipus de treball, segurament molt més dur, que és netejar les carreteres de la Serra de Tramuntana i fer un balanç de les conseqüències que ja han dit d'entrada que entendrà de positives, però també entendrà de bastant negatives i molt probablement durin bastant de temps. Aquesta, sens dubte, haurà estat una borrasca que passarà a la memòria col·lectiva per haver estat una de les que ha deixat la nevada més destacable dels darrers 38 anys a la Serra de Tramuntana. Un temporal, en definitiva, molt complet, però que ja ha passat a la història. De fet, en les imatges del satèl·lit Meteosat, allò que veurem és com Juliet ja s'ha pràcticament desfet. Encara queden remolins de nígols entre Còrsega, Sardenya, Itàlia, responen un poquet a les acaballes d'allò que un dia realment va ser una pertorbació ben vistosa i bastant important. I en el cas de les Balears, ara mateix allò que tenim són nígols cap a l'interior de Mallorca. Avui de matí han començat a créixer en certes ganes i ara també tenim qualcun cap en el sud d'Eivissa i a punts de Formentera. Hi ha qualque nígol més esquifit en el cas de Menorca, però en principi aquesta situació de nígols aquí a la Mediterrània Occidental podríem dir que té les hores comptades. En el radar de precipitació de l'Agència Estatal de Meteorologia, allò que podem comprovar també és que aquests nígols en qualque moment han deixat ruixats puntuals, perquè han estat puntuals, però qualcun de moderat. N'hi havia alguns al ponent de Mallorca, a primera hora del matí, a la Serra de Tramuntana han tornat a ser de neu, a una cota relativament alta, a partir dels 800-700 metres aproximadament, pot ser una miqueta més amunt. Ara mateix hi ha hagut un moment de treva, i ara mateix, com dèiem, han començat a aparèixer nous nuclis de precipitació que han agafat un poc més de cos i un poc més de consistència cap en el sud de Mallorca, sobretot. Qualque taca de precipitació cap a Formentera, poca cosa. A Menorca domina la Tramuntana, aquí en principi avui cap vespre de ruixats cap ni un. Hi ha qualque petita brusca cap a Santanyí, Campos, qualque ruixat que també podria agafar caràcter moderat, però tenen les hores comptades perquè la veritat és que no hi ha una situació encara d'inestabilitat marcada. Per tant, són ruixats. Demà també n'hi podria haver qualcun de puntual, però serà l'únic emperò que li posarem en aquest cap de setmana. Repassant les fotografies que ens heu fet arribar en el correu electrònic, avui també tenien força els nígols a damunt de Serra de Tramuntana, Fitxobós, amb aquestes cortines tan blanques de precipitació que eren en forma sòlida, calabruix, aigua, neu, neu a la part alta de les muntanyes. Aquí tenim un arc de Sant Martí. I després un ambient variat, perquè en qualque moment el cel semblava que s'havia de carregar, pareixia que havia de ploure també en qualque moment, però en general les precipitacions han estat molt concentrades. La Tramuntana, les restes de Tramuntana cap al nord-est de Mallorca, aquí va arribar a 122 km per hora, dimecres, dimarts, amb el temporal de Juliet, a Fornells, que no fa net, aigua preciosa, també des de Tirant, aquí sembla que no entra amb tanta força, una mica més a recer. Cal Agulla, una de les bandes probablement de Mallorca més exposades, tant en el nord-est com a la Tramuntana, amb el cel bastant net,
Imatge des de Bunyola, al fons també encara les muntanyes relativament carregades de neu, el massís del Teix, des del coll de l'Òfra, també aquí amb un gruix de neu bastant considerable. És difícil realment esbrinar quina és la precipitació final d'aquestes 48 hores a la part alta de les muntanyes, estampa hivernal idíl·lica del poble d'Orient a Mallorca. Aquesta imatge hem acabat. Ara mateix realment no hi ha una situació marcada clara, ni d'anticicló ni de borrasca. Per tant, allò que tindrem aquestes pròximes hores és un poc un territori de ningú, per dir-ho d'alguna manera. La borrasca ja s'ha allunyat, de fet ja s'haurà desfet en vista diumenge a migdia. Treu el nas una àrea de baixes pressions que ahir, en els mapes d'ahir, semblava bastant més activa i que voldria viatjar cap a la Mediterrània, i per això anunciàvem un canvi de temps en vista de dilluns, amb més núvols i algunes precipitacions. I la veritat és que en l'actualització els mapes d'avui pràcticament la donen com una borrasca bastant desfeta i sense gaire activitat aquí a la Mediterrània. Per tant, més núvols en veurem, però precipitacions més aviat poques. Demà migdia queda un poquet d'aire fred a les capes mitges i altes de l'atmosfera que podria fer créixer qualque nígol, però la resta del cap de setmana serà bastant tranquil. De moment, avui cap vespre, sol i nígols a tot arreu, i pot haver qualque brusca, no grans ruixats, cap a Eivissa i a Formentera. Els ruixats que hi ha cap al sud de Mallorca en principi se desfaran, podria quedar-ne qualcun cap al ponent, al sud, de caràcter residual. No vol dir que la serra de Tramuntana, qualque nígol també, no deixi qualque nevada, cotes altes, però en general veurem bastantes més clarianes avui cap vespre. Més sol que nígols en el cas de Menorca, entre muntana marcada encara en qualque cop de fins a força 6, porta maró i rols de maregassa a tota la costa exposada a la tramuntana. Demà dissabte, sol a Menorca, pot ser qualque nígol decoratiu, encara en restes de tramuntana, però ja no cops de força 6, quedaria una miqueta més fluixa, perdria intensitat. A Mallorca, una jornada assolellada al dematí, però en creixement d'alguns nígols que cap a migdia i a primera hora del cap vespre poden ser relativament abundants a l'interior i cap al llevant. En principi no han simbolitzat precipitació, però no descartam que de manera puntual, local i aïllada, arribi a fer qualque ruixat. No cap a Eivissa i a Formentera, en principi hi pot haver qualque nígol desenvolupat, igual que cap a l'interior de Mallorca, però en principi sense precipitacions i reduït exclusivament cap a Eivissa. La temperatura mínima demà de matí serà freda, i pot haver gelades que podrien ser localment moderades, sobretot a la serra de Tramuntana, però no descartam que també n'hi hagi cap a Eivissa, evidentment també cap a l'interior de Mallorca i cap al sud. Allà la temperatura mínima se pot situar entre els 0 i els 2 graus negatius. En vista diumenge, la temperatura mínima es manté sense canvis, per tant, en gelades, que a punts d'interior, tant de Mallorca com d'Eivissa, farà acte de presència. Per contra, puja la temperatura màxima amb valors que podrien arribar a fregar els 20 graus a punts de l'interior i al nord de Mallorca, així com també cap al nord d'Eivissa. S'acaba la tramuntana a Menorca. I diumenge, pel cel, allò que veurem són dues meitats. La primera, la del dematí, molt assolellada, però a partir de migdia un progressiu increment dels núvols de caràcter prim, mitjos i alts, que començàvem a tapar el cel de ponent cap a llevant. En principi, però, no passaran d'aquí. I són el preludi d'allò que ahir anunciàvem com un canvi de temps, però que avui la veritat és que ja no el veiem com a tal. Això sí, diumenge, dilluns, volen dir, tindrem més nígols en general, en qualque moment espessos, fins i tot podrien arribar a tapar per complet el cel. Això farà que la temperatura màxima no sigui tan elevada, ja no tindrem valors de 20 graus, però en principi no esperàvem precipitacions. I a partir de dimarts podríem entrar en una nova dinàmica del temps. S'acaben les fredorades, s'acaben les borrasques i entraríem en una dinàmica de vent de component oest. Això és vent típic també de les latituds mitjanes i sembla que a partir de dimarts, dimecres sobretot, ens afectarà. Això què vol dir? En vent de component oest, allò que hem d'esperar és bàsicament sol, hi pot haver nígols prims, però en general serà una dinàmica eixuta, seca, sense precipitacions i amb una remuntada clara de la temperatura a partir de mitjan setmana. Aquí ho deixem, acabo de passar un bon cap vespre. La denominació d'origen Mahón Menorca, el teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre, ha patrocinat el temps.